pas! Et destrueixo, mur de la terra! L'ha apagat! Els ha salvat! Increïble! Ha apagat l'incendi! Ja no hi ha flames. És fabulós, el mestre. Heu vist què ha fet? Ha apagat l'incendi igual que va fer el senyor Simon. Què passa? Igual que llavors. Fa 10 anys va passar el mateix. Mestre! Orphan! Maleícia! Hi ha d'haver una manera de dominar les flames! Aquell dia, durant un instant, la muntanya va brillar més que les flames de l'incendi. No ho entenc. Què vols dir, Cox? De pressa, poseu-vos a cobert! Orphan! Sortiu ara! Espades blanques de llum! Sí que l'ha apagat del tot! Mireu, ja no hi ha flames! Mestre, l'enhorabona. Ha estat fabulós. Sí, però com ho has fet, Orphan? Amb el moviment de l'aire que ha causat l'explosió. Tu què hi dius, Cox? No trobes que el mestre ha estat genial? No he aconseguit superar-te. Només he imitat el miracle de fa 10 anys. És l'únic que he fet. Visca! Salvat tot! Oh, sí! Portem els ferits al poble! Molt bé, per sort no hi ha cap ferit greu. Sí, tant que sí, hem tingut sort, Senyor Bruixot, si som vius és gràcies a vostè. No, senyor, no t'he pogut superar. És així, Childman. Mestre. Escolti'm, senyor Bruixot! Vostè sol ha salvat tots els nostres pares! Moltes gràcies! Ah, de res. Ho has vist? Ja t'ho havia dit. Fa cara de pomes agres, però és un bruixot bo. És veritat. No vol dir res que sigui tan antipàtic. Tu et dius Orphan, oi que sí? Una, dues i moltes gràcies, Orphan! Com escanyeu? Us voleu estar quiets? Sortiu del damunt! Aneu a jugar a una altra banda! Moltes gràcies, senyor Childman. No cal que m'ho agraeixis. Només he complert el meu deure. Moltíssimes gràcies! Moltes gràcies! Però deixeu-me d'una vegada! Què et fa vergonya, Orphan? No me'n fa pas de vergonya! Ja us he dit que no cal que m'ho agraïu! Tenia raó, s'hi assembla. Igual que el senyor Childman ara fa 10 anys. És normal. Al capdavall, el senyor Simon va ser el professor del meu mestre. Sap greu.
Si no hagués passat això de la senyoreta Azalea, ara encara estarien junts tots dos. Màgic! No et quedis aquí plantat, fes alguna cosa! Si no m'ajudes, no et consideraré alumne meu! M'has sentit? Sí! Au, marrecs, aneu a jugar! Afanya't, Màgic! Deus estar molt content, oi, Orfat? Fa poc ha arribat un informe. Es veu que un bruixot ha apagat miraculosament tot sol un incendi que hi ha hagut a la mina de Salt Lake. Mestre, es podria tractar. Sí, ja ho he entès. Caminho sola, sense rumb, sense alè. Què puc fer? No sé si et trobaré. Si no et puc veure, no ho superaré. Els llums de la ciutat m'enlluernen i tinc por, però ara em cal ser forta, tirar endavant. Si em canso de caminar, hauré de descansar, però no puc perdre el temps plorant ni un sol moment. I la pluja cau per fi, com les llàgrimes tristes que ha passat el meu cor. Els carrers ja són ben molls, segueixo el meu pas, arribaré al final. Et busco a tu, no hi ha res més, no he de perdre l'oportunitat. Quan et trobi el cor em dirà si això és realment amor. Què puc fer si això és amor? En el siguiente episodio... Azalea. Ahora lo entiendo todo. Soy yo. Me estás buscando a mí. Te salvaré, cueste lo que cueste. No te resistas como hasta ahora. Cierra los ojos, descansa en un sueño placentero. Y así descubriremos todo lo que le sucedió a Kilian Shelo. Próximo episodio. Hechicero bajo la luz de la luna. Tu sufrimiento terminará esa noche.